ser anys molt difícils mentre es van durar les obres del mercat. Van veure com les vendes baixaven moltíssim. N'hi havia dies que no venia ningú pel carrer. A casa i als amics es comentaven que busquéssim una altra ubicació de la botiga i es vam negar. La botiga aquesta és la nostra vida i no podíem tancar-la. I fins avui hem aconseguit, amb molt esforç, obrir cada dia la persiana. Si tornéssim a passar la mateixa situació, no s'ho passaríem dos cops. Tornaríem a fer el mateix, ens hem unit com a família i ha sigut un plaer poder arribar on hem arribat.